Alguns dels alumnes de tercer d'ESO de l'Institut Pla Marcell organitzen activitats pels avis, com per exemple anar a caminar. Cada alumne que hi participa s'encarrega de tenir una petita conversa amb algun dels avis per fer-li companyia. Bueno, aquest projecte ja s'havia fet altres anys, de fet vosaltres com a grup de tercer ja ho havíeu fet a primer i vam pensar que seria una bona idea doncs, col·laborar amb una cosa del poble, no? Poder fer treballs més cooperatius i una cosa que fos un benefici per la comunitat. No? Els objectius són poder relacionar-se amb la gent gran i saber com vivien quan ells tenien entre 14 i 15 anys. Nosaltres el que estem fent ara és diferents activitats amb ells, estem fent jocs de memòria per tal d'ajudar, en el qual nosaltres també participem per comunicar-nos i així ells pensin i va bé, i relacionar-nos sobretot i també caminar amb ells, parlant i escoltant també. Cada dimarts és quan aprofiten per sortir a caminar i els dijous fan jocs amb la col·laboració dels alumnes de cicles.